Se lo contábamos al inicio de este informativo, la vicepresidenta del Consell, Mónica Oltra, y el candidato al Congreso, Joan Baldoví, visitaron ayer Ontinyent para presentar la candidatura a la valenciana, que engloba a Compromís, a Podemos y a Esquerra Unida. Confían en lograr ser la primera fuerza política en las próximas elecciones. Mónica Oltra visitava ahir Ontinyent per a presentar a la valenciana, nom baix el que es presenta a la Comunitat Valenciana la candidatura a les eleccions del Govern d'Espanya de Compromís, Podemos i Esquerra Unida. Iniciem en Ontinyent este camí cap a la il·lusió, cap al canvi polític, perquè el desembre aconseguirem la majoria social, aconseguirem la majoria electoral, però no aconseguirem la majoria parlamentària. I ara anem a per totes, anem a per la majoria parlamentària i, en concret, al País Valencià anem a ser primera força política i així a guanyar aquestes eleccions. Eren les paraules d'Oltra, vicepresidenta del Consell i líder de la coalició valencianista, que afirmava que pretenen ser la primera força política. Anem a fer comptar cada vot, que cada vot de cada home i cada dona que el 26 de juny isquen a les urnes compte i que se convertisquen aquests vots en diputats i diputades del canvi que puguen formar un govern a la valenciana. Una actitud refrendada també per el candidat al Congrés per València, Joan Baldoví, que va dir en l'acte que estan capacitats per a disputar-li l'hegemonia de tants anys al Partit Popular. Estar al costat de la gent, guanyar per la gent per a poder fer un govern a la valenciana. Mónica Oltra va expressar que al desembre ja es va aconseguir la majoria social i electoral, però no la parlamentària, i que és el que busquen ara. En desembre tinguem majoria social, majoria electoral, però no tinguem la majoria parlamentària. Ara la perspectiva és anar a per aquesta majoria parlamentària. Hem sumat a una altra força política, com és Esquerra Unida. Per a aconseguir-ho, ara sumen una altra força política, Esquerra Unida, per tal de poder multiplicar els diputats per a formar govern. Un govern del canvi i que puguen construir un govern a Espanya. Al final el que es tracta és de que el govern dels corruptes se'n vaja, el govern que té les empreses en Panamà se'n vaja i puguem constituir un govern en Espanya, a la valenciana, un govern plural, un govern de canvi, un govern que posa en el centre a les persones. Ja és una manera de fer d'una altra manera des de les Terres Valencianes. Ja plantegem aquest lema de a la valenciana com una marca diferent. Baldoví va posar de manifest que a la valenciana suposa que saben pactar, que saben governar posant per davant a les persones i va anunciar l'aposta per un pacte d'esquerres que incloga Compromís, Podem, Esquerra Unida i el PSOE. Campanya amb il·lusió, una campanya en el que jo crec que, si més no a la circumscripció de València, podem ser primera força i això seria l'autèntica novetat d'aquestes eleccions. Podem disputar-li l'hegemonia de tants i tants anys al Partit Popular i ho podem fer justament per provocar aquest canvi a la valenciana que ja hem fet en tants ajuntaments, que hem fet en la comunitat autònoma, que hem fet justament en la Diputació de València, el volem fer també allà a Madrid. El candidat va reivindicar un finançament just per a València i una solució al deute històric i va assegurar que la candidatura que encapçala serà una força decisiva. El que volem és deixar d'exportar, ja hem deixat d'exportar corrupció, ja hem deixat d'exportar desigualtat i ara el que podem exportar és govern de canvi, és polítiques per a la gent i és una esperança i una il·lusió en un país que ja està en marxa i que nosaltres contribuirem a construir. Cal un plan específic, cal una dotació pressupostària suficient, cal equilibrar els diners que dediquen els pressupostos generals de l'Estat a les Terres Valencianes, equilibrar-lo a les que dediquen a la resta de l'Estat i en aquesta línia ja dic que plantegem polítiques solvents i polítiques concretes. A l'acte també va intervindre Ricardo Sixto, d'Esquerra Unida, i Àngela Ballester, de Podem. El primer va reivindicar el paper de les comarques d'interior i va apostar per un pla de reindustrialització, mentre que la segona va assenyalar que la candidatura a la valenciana és l'alternativa definitiva al Partit Popular.